Hola, mama, què tal? Sí, ja sé que fa molt que no venim, sí. No, estem bé. No m'han fet fora de la feina. De moment les infermeres encara fem servei. En Pere, bueno, va fent, buscant. Sí, però ja saps com està tot de fotut. I més en la construcció. No, si de buscar tot el dia, però de moment res, i a finals d'aquest mes se li acaba l'atur. Mira, fa la compra, cuida d'en Miquel. Sí, és un nen molt intel·ligent, sí. No, ens han dit que va molt bé. Mira, l'altre dia em deia que de gran volia ajudar la gent. Que volia que no estiguessin tristos. Que no ploressin. Sí, mare, estic bé, no, és només que he d'entrar a la feina. Sí, t'he de deixar. Val, sí. Sí, després et truco i parlem, sí. T'estimo, mare, sí. Va.